Els castells són tradició, identitat, col·lectivitat, esclat, emoció, espectacularitat, superació, igualtat o música. I des del 16 de novembre del 2010, formen part del Patrimoni Immaterial de la Humanitat de la UNESCO. Els castells són reconeguts pels catalans com una part integral de la seva identitat cultural, transmesa de generació en generació, proporcionant als membres de la comunitat un sentit de continuïtat, cohesió social i solidaritat. Tenim la capacitat d'aixecar-nos després de les caigudes, de compartir la nostra passió amb persones de generacions, gèneres i races diferents, i de transmetre i provocar sentiments.